Benvinguts. Gràcies per voler-nos acompanyar en aquest acte d'homenatge a Maria Victòria Oliva. El meu nom és David Clusa, soc actualment el cap de Departament de Salut Mental de Sant Pere Claver i, per tant, un dels hereus professionals de la Maria Victòria. Els faré de mestre de cerimònies. En primer lloc, volem donar les gràcies a les institucions, als companys, les persones que han fet possible l'organització d'aquest acte. En primer lloc, a la Universitat de Barcelona, que ens acull en aquesta sala tan pomposa. La Universitat de Barcelona va ser un dels llocs on la Maria Victòria va estudiar i després va exercir de professora. A més, volem donar les gràcies a la Societat Espanyola de Psicoanàlisi, a l'Associació Catalana de Psicoteràpia Psicoanalítica, a la Fundació Eulàlia Torres de BA, a la Fundació Vidal i Barraquer i a la Fundació Congrés Català de Salut Mental. Totes elles han estat darrere d'organitzar això que ara anem a començar. Deixin-me, però, que agraeixi especialment als companys de Sant Pere Claver, des de l'estaf directiu fins als professionals que han estat col·laborant amb tot això, i especialment els joves de l'àrea de comunicació que han hagut de patir tots els intríngulis que hi ha darrere d'un acte com aquest. Filla, mare, àvia, tieta, psicòloga, psicoanalista, professora, supervisora d'equips, sense renunciar a cap d'aquestes diverses facetes. Malgrat que filla de la malaurada guerra incivil que li va tocar patir a aquest nostre país, va aconseguir desenvolupar un pensament i pràctica propis que fou específicament adreçat al tractament psicològic dels infants. Des de Sant Pere Claver, on va crear una unitat pionera per la seva atenció i en molts altres àmbits. Bé, si els sembla, iniciarem l'acte amb una primera taula dedicada a rememorar algunes de les seves aportacions teòriques. En primer lloc parlarà Carme Ríos, psicòloga clínica de Sant Pere Claver, treballa a la unitat de psicoteràpia psicoanalítica d'infants i joves, amb la qual la Maria Victòria va estar col·laborant com a supervisora fins a la seva jubilació. I em sembla que farà referència a una dona d'ulls grans. Sisplau, Carme. Una mujer de ojos grandes. A la tía Cecilia le daba miedo la oscuridad. Creían sus hermanas que porque en lo oscuro no se puede ver nada. Pero la razón de su miedo era exactamente la contraria. Ella en lo oscuro veía de todo. De lo oscuro salían arañas y vampiros gigantes. Salía su mamá abrazada a un crucifijo, salía su papá en 4 pies contemplando una cometa verde, mientras el abuelo y los tíos pasaban encima de él a toda carrera, abriendo sus bocas moradas para aullar sin que nadie los oyera. En lo oscuro había una niña amarrada al barandal de la escalera, con un listón de satín que le sacaba sangre. «No inventes, Cecilia», le decían sus hermanas. «En la oscuridad no hay nada más que lo mismo que cuando hay luz». Sin embargo, aun habiendo luz, la tía Cecilia no veía lo mismo que sus hermanas. Ella era capaz de convertir el piano en lagarto, la despensa en cueva de Alibaba, la fuente en el mar muerto y el agua de Jamaica en sangre de fusilados. Decían que la tía Cecilia estaba siempre un poco fuera de la realidad, pero en los ratos que le dedicó a la realidad
Aprendió a bordar como cualquier otra señorita que se respetara, a tocar el piano sin aporrearlo, a cantar todo el cancionero decente, incluidas las 9 más hermosas versiones del Ave María. Això que he llegit és una història de ficció que m'he permès fer-la servir com a vinyeta il·lustradora d'una situació mental on la realitat i la fantasia juguen a fet i amagar. Un exemple d'un món intern ple de pors, angoixes, que només se'ns fa comprensible des d'una altra mirada. A complicats assumptes com aquest del món intern i les seves angoixes va dedicar a la Maria Victòria una gran part de la seva vida professional. Fa uns quants anys, la Maria Victòria em va regalar un llibre. Tots sabeu de la seva generositat i de que sempre tenia un detallet. És d'aquí on ha sortit la vinyeta de la tia Cecília. Aquest llibre, escrit per l'Àngeles Mastreta, porta per títol Mujeres de ojos grandes. Amb motiu d'aquest homenatge a la nostra estimada Maria Victòria, vaig recordar-me d'aquest llibre. Jo la recordo així, com una mujer de ojos grandes. Vaig gaudir, com no, amb la lectura del llibre, especialment gràcies a l'ús que fa l'autora de metàfores i simbolismes. La primera d'aquestes és ja el títol, que no fa referència a una característica de la fisonomia de les dones de les que parla, sinó de la seva curiositat i desperta manera de veure, escoltar i relacionar-se amb el món que les envolta. En els relats del llibre descobrim dones joves o grans, filles o esposes i mares, amigues, totes plenes de sentiments, d'esperit apassionat i enginyoses, que aconsegueixen sobreviure prou dignament en un món molt pensat des de lo masculí, entès com a submissió a les normes, convencionalismes culturals i ben aviat els homes amb qui es casaven i tenien fills. La Maria Victòria, com altres dones feministes i culturalment motivades, varen parar atenció a unes noves teories que una jove psicoanalista anglesa promovia i que gosaven discrepar del pare Sigmund Freud i dels seus deixebles. Girant la mirada cap a lo maternal, pujant del penis al pit, anaven acostant els primers anys de la vida emocional del nen. Tot elaborant els descobriments que havien adquirit observant el joc dels nens i la relació dels bebès amb les mares, van atrevir-se a sacsejar la teoria del complex d'Èdip, nucli fonamental de la psicoanàlisi, per defensar que aquest tenia les seves arrels en l'enveja d'un pit nodridor i no en l'enveja del penis. Per endinsar-se en lo desconegut de la ment de nens com el de la tia Cecília, la Maria Victòria va escollir la companyia d'altres dones d'ulls grans, com Melania Klein, Siegel, Tastin, Betty Joseph i de les seves estimades companyes de l'Institut de Psicanàlisis de Barcelona. Em permeto anomenar especialment la doctora Júlia Coromines i els seus estudis sobre l'autosensorialitat, la doctora Scalinen com representants d'aquest esperit d'aquell temps. Totes elles avançades pel seu temps i con los ojos grandes. En el que respecta a la companyia masculina, tampoc tenia mal gust. Amb el permís del seu estimat Francesc Cantavella, també feia camí amb homes de ojos grandes, Piaget, Bion, Winnicott o Meltzer, i, com no, amb el repòs de moltes converses amb els doctors Bofill, Folk, Beà
i d'altres companys de l'institut també, que demano perdó per no mencionar-los tots, no per menys significatius, però perquè la llista se'n faria una miqueta llarga. La Maria Victòria sempre aportava, no desmereixia mai les altres contribucions. Es permetia, això sí, qüestionar-les, voler-ne saber més i revisar-les sense prejudicis. Vet aquí que aquesta és la forma com la Maria Victòria mirava i escoltava, sentia i pensava, el seu, el nostre món, i, com no, la que li permetia entendre els seus estimats pacients. El seu sentit de l'humor, la calidesa del seu tracte, l'interès que sempre mostrava per les més petites aportacions que nosaltres fèiem, eren els complements idonis per sentir-la com la bona mestra i companya que ens ha fet costat durant aquest temps, que ara, amb la seva absència, ens sembla tan curt. Recordo les explicacions que ens feia de com es desenvolupaven les seves netes, els vídeos que amb el doctor Cantavella havien gravat, animats pel doctor Brasselton, i en ells mostraven emocionats allà a l'hospital parant atenció a com aquells nadons reaccionaven, molt abans del que es deia a la veu femenina, als sorolls coneguts i al contacte emocional. En aquest punt, i per ajudar-me a explicar-vos d'alguna manera com vaig sentir aquesta experiència, deixeu-me que torni al llibre de l'Àngeles Mastreta. Us llegiré un fragment molt bonic, on una mare, que l'havien separat del fill en néixer a l'hospital, es dirigeix a veure'l tot desobeint les indicacions de metges i infermeres que creien que passava per algun episodi de bogeria transitòria pròpia de les parteres, deien. Diu així: por fin entró en la salita llena de cunas y se fue sin ningún trabajo hasta la de su hijo. Metió la cara dentro de la cesta y empezó a decirle asuntos que nadie entendía. Habló y habló miles de cosas, abrazada a su niño, hasta que consideró suficiente la dosis de susurros. Luego lo desvistió para contarle los dedos de los pies y revisarle el ombligo, las rodillas, la pirinola, los ojos, la nariz. Se chupó un dedo y se lo puso cerca de la boca, llamándole remilgoso, y solo respiró en orden hasta verlo menear la cabeza y extender los labios en busca de un pezón. Entonces lo cargó dándole besos y se lo puso en la chichi izquierda. Eso, le dijo, hay que entrar en el mundo con el pie derecho y por la chichi izquierda. ¿Verdad, mi amor? La Maria Victòria no només era una bona narradora d'històries i amb un delicat sentit d'humor que bé ens hauria pogut relatar una vinyeta com aquesta, sinó que també escoltava molt atentament els relats que li explicaven pares i nens a la consulta. Creia que conèixer, descobrir i saber eren a les arrels de la vida. Va interessar-se per les causes de la inhibició intel·lectual. Des d'aquesta perspectiva de lo relacional i en especial de les primeres relacions mare-bebè, apuntava que aquest trastorn era en ocasions un atac actiu a les capacitats de pensar, com defensa davant del dolor que suposava el saber, la veritat, no amb lo cognitiu, sinó amb lo emocional. Darrere d'aquesta sintomatologia, ens deia, havia por a contactar amb fantasies agressives que incumbien la seva pròpia història personal o familiar. D'aquí la gran importància que ella donava a conèixer aquesta història a partir de l'anamnesis, feta a lo step by step, aturant-se en cadascun dels moments del desenvolupament de la ment i del pensament, observant i preguntant als pares pels detalls més petits. No deixar mai d'interessar-nos per la vivència de moments a la lactància, pel son, les pors, el menjar,
la deambulació, els canvis, l'entrada a l'escola bressol, sobretot el control d'esfínters i com tolerava la frustració. Però sense descuidar-nos de les seves habilitats, gràcies, aficions. Malament que els pares no fossin capaços de dir res bo del nen, ens deia. L'objectiu d'aquesta anamnesis no era només obtenir dades biogràfiques, sinó fer-nos una idea de fins a quin punt les experiències durant el primer any de vida podien haver resultat massa pertorbadores i haver ocasionat una alteració més o menys greu en el procés de simbolització. Per explorar aquest nivell simbòlic ens calia una o dues sessions de joc, una tanda de dibuixos, escriptura a dosi raonable, segons l'edat del nen, i no descuidar mai la conversa. Barrejar bé els coneixements adquirits, un rajolí generós de capacitats d'observació, desig investigador i, sobretot, de fugir de la omnipotència. En ella l'entrevista esdevenia art. Les primeres entrevistes amb els pares, amb el pacient, les diagnòstiques, la de devolució, les de treball amb pares, totes es convertien en una font inestimable de coneixement de la realitat interna del nen i de l'entorn que l'envoltava. Com diu en el llibre L'entrevista psicoanalítica, de la que ella és coautora, amb el doctor Jaume Aguilar i altres companys del departament, l'objectiu era convertir-la en un espai de pensament i comunicació entre un entrevistador i entrevistat, on aquest pogués expressar els seus conflictes. Si aquesta diada relacional entre els nens i la mare era tan important, no podíem descuidar l'atenció als pares, deixant molt clar allò tan evident que darrere un nen amb dificultats hi ha uns pares i una família que pateix. Pot ser fins al punt de voler dipositar només en un dels membres aquest patiment i deixar els altres lliures d'ansietat i culpa. Per esbrinar-ho, sempre calia mantenir unes entrevistes amb els pares i un seguiment, com aleshores els dèiem a les entrevistes de treball amb pares. Amb els dos, el pare i la mare, insistia. Havíem de procurar fer venir el pare sempre, fer-lo present, tant a la mare com al fill, quan aquests dos estaven en dificultats per separar-se mentalment i posen en risc l'evolució posterior del seu desenvolupament mental. Tant com la relació amb els pacients, ens cuidava els companys. Conversadora excel·lent, amant de compartir experiències agradables i familiars. No faltava mai excursions, sopars, trobades fora de la feina que moltes vegades ella mateixa organitzava, lluint les seves bones dotes de cuinera i anfitriona esmerada. Com una de les dones del llibre, permeteu-me que acabi així, la Maria Victòria va escollir arrugar-se para arriba, tener las arrugas de la risa y llevárselas con ella al otro mundo, porque quién sabe lo que habrá que enfrentar allá. Muchas gracias. Maria Victòria era una persona humana amb sentit comú, capacitat d'observació i intuïció clínica. La Carme ens l'ha fet viure amb molta intensitat i emoció. D'ella vaig aprendre vivencialment que representa tenir fe amb les potencialitats dels nens, perquè fins i tot en els casos més difícils sempre trobava una espurna de confiança. El potencial creatiu generador de les seves idees passava per no tancar-los en una etiqueta i obrir així possibilitats de nous pensaments. Abans que recórrer a la teoria, sempre registrava en primer lloc la seva experiència emocional i així ens ho transmetia.
La rica intuïció clínica i la seva confiança i esperança crec que han deixat una forta empremta en tots els que hem tingut el privilegi de treballar amb ella. Quan preparàvem amb ella els seminaris sobre psicologia de les edats evolutives que donàvem en el CEP, Maria Victòria sempre deia que les relacions afectives primerenques eren el motor cap a l'interès emocional cognitiu de l'objecte i de l'experiència. Considerava que no s'havia donat prou valor a la teoria de l'apagament de Bowley. S'anticipava així a l'interès actual on conflueixen la psicoanàlisi, les ciències socials i les neurociències que van des de l'estudi de l'apagament als efectes del trauma primitiu. Una de les línies prioritàries en el seu pensament clínic era la seva preocupació per la inhibició intel·lectual, els processos simbòlics i el pensament. En la clínica remarcava la importància de diferenciar el retard intel·lectual dels fenòmens emocionals que interferien en la capacitat de simbolitzar i podien dificultar o impedir l'aprenentatge. Jo em proposo explorar alguns treballs no publicats que havia presentat a la Societat Espanyola perquè els companys de Sant Pere Claver van organitzar un acte on estan publicats tots els seus treballs publicats. Estan ressenyats i ben ressenyats els treballs a la revista catalana. Per tant, he decidit centrar-me en algun aspecte que no s'havia mencionat. He triat 3 treballs per tal de seguir la línia del seu interès en els processos de pensament i simbolització. Quan els tornes a llegir, la sents a ella, amb el seu tarannà senzill, la seva capacitat d'observació curosa de les comunicacions no verbals i, sobretot, el recurs, en primer lloc, al registre de la seva experiència amb el pacient. En els seus comentaris traspua a l'estil planer, comprensiu, sense sofisticacions, de tal manera que et comunica el pacient i el pots viure, cosa que sento difícil de transmetre en aquest breu comentari. El primer treball que volia comentar és vicissituds en el desenvolupament de la funció simbòlica en el tractament psicoanalític d'un nen, que va presentar al gener de 1991. Aquest treball parteix de lectures de diversos autors que havien treballat en un seminari sobre el símbol dirigit pel doctor Folk. Explora el desenvolupament emocional del nen centrat en l'origen i evolució de la capacitat de simbolitzar i rastreja les aportacions d'alguns autors com Stern, que ressalta la necessitat de situacions invariants en els primers temps de la vida per tal de permetre la construcció d'una forma de l'objecte a partir de la connexió de sensacions visuals, auditives, tàctils i senestèsiques. D'Isaacs en destaca les experiències corporals que comencen a formar els records més primitius i com la fantasia es dibuixa sobre imatges plàstiques i sensacions que s'elaboren juntament amb les percepcions articulades del món exterior. És així que les fantasies dibuixades sobre imatges de la mare i la pròpia sensorialitat del nen esdevenen una experiència pensable que pot guardar-se a la memòria alliberant-se de la situació concreta on estava empresonat. Si això no és possible, es malmet la progressió cap a l'ús de símbols. A través d'un fragment d'anàlisi d'un nen d'11 anys, mostra el pas d'una situació emocional d'indiferenciació i adherència a l'objecte a una altra on apareix ansietat i els sentiments poden expressar-se de forma simbòlica mitjançant el llenguatge i el dibuix. Descriu d'una manera fina l'externalització d'una emoció no mentalitzada que ella anomena i vincula a la relació i obre així pas al progrés. La qualitat del dibuix i el fet que el noi no fos un psicòtic clínic
feia pensar en un clivelliment intern, un forat que separa la part més madura d'una part autística desconnectada, probablement lligada a experiències doloroses no pensables que no havien pogut evolucionar. En la seva conclusió, planteja que les carències primàries de funció continent i transformació de l'experiència emocional en la cura materna, associades a la peculiar forma de relació que el nen estableix, dona lloc a que les experiències primitives restin immodificades i es vagin repetint i externalitzant en l'estil de comunicació i relació que apareix al llarg de l'anàlisi. També destaca un punt tècnic. Ella observa que quan l'infant està en una situació d'indiferenciació, la interpretació de la projecció és inoperant la major part del temps. El segon treball, Il·lusió i capacitat simbòlica, que va presentar al febrer del 92, parteix de la seva observació de la diversitat de maneres en què els pacients utilitzen el vocable il·lusió en diferents situacions. Es qüestiona en primer lloc quina significació té per ella a nivell emocional i la descriu, cito les seves paraules, com el sentiment d'una penombra agradable que es projecta en el futur, el que em podia atensar amb desig, promotora d'uns tentacles volitius que es dirigien cap a l'objecte o situació que motivava aquest estat mental. Busca l'etimologia en el Pompeu Fabra, se'n decep perquè troba que és molt reduïda, rastreja aleshores en el Coromines i els orígens del vocable fins a l'arrel llatina de ludus, que significa joc, divertiments, i els seus compostos directes o indirectes, entre ells el terme il·lusió, que Coromines equipara a desig enganyós o esperança candorosa. Ella considera que esperança candorosa és un concepte més ampli que podria englobar la seva visió de la il·lusió com promotora de progrés, de prospecció endavant i com un enllaç jocós entre les bones experiències passades i les futures, desconegudes, que bé podrien tenir característiques d'engany, de falsedat o bé de previsió. A partir d'aquí planteja explicar la polisèmia del mot segons el moment en què es troba l'evolució mental, sigui o no patològica, i considera que el matís d'aquest estat d'ànim queda segellat per la situació evolutiva en la que es troba el pacient en un determinat moment i que sofreix unes peripècies semblants a les que sofreix l'objecte en el transcurs de l'evolució. L'objecte, quan es comença a perfilar, ja implica una separació, un coneixement de l'espai, un cert nucli joic. Tanmateix, pot representar només la cosa en si mateixa i no pot sofrir transformacions ni pèrdues i té un valor reduït com material de fantasia i pensament. A mesura que el procés de diferenciació avança, l'objecte es pot anar coneixent en els seus diversos aspectes, diferenciant-ne les funcions i es va aprenent què es pot esperar d'ell, projectant el futur, ja que esdevé un objecte mental, a diferència de l'objecte sensorial concret. La il·lusió, des del punt de vista psicoanalític, es va modificant de qualitat de manera paral·lela a com es modifica l'objecte. Amb el mateix mot, indiquem coses ben diferents com quan ens referim a un deliri, on la il·lusió substitueix la realitat i el matís d'engany i confusió és més evident, fins a referir-nos a una situació en què les experiències positives amb l'objecte real extern o intern permetin preveure i projectar en el futur aspectes desitjables. En aquest cas, cito les seves paraules, la il·lusió denotaria una capacitat de simbolitzar, per la qual les bones experiències podrien perdurar en el record, transcendir l'experiència amb un objecte concret
i permetre el desig i l'expectació. El caràcter d'engany perdria vigor i, en canvi, el pensament es faria més apte per manejar la novetat i la creativitat. En la il·lustració clínica mostra que la il·lusió, quan està vinculada amb l'experiència amb el bon objecte, té un valor simbòlic i permet la creació d'una actitud i conductes noves. És el cas d'un jove esquizofrènic amb molt poca tolerància a la frustració que havia organitzat un deliri sobre la pròpia família i els seus orígens, on es sentia un personatge amb una missió transcendent. El pacient parlava de la il·lusió per aquesta missió que mantenia com una mena de talismà que màgicament curava la feblesa. Després detalla una sessió de quan portava 7 anys d'anàlisis on el pacient usa la paraula il·lusió de manera diferent, com una sensació vital fruit de la capacitat de reconèixer un bon objecte dins seu que ajuda i estimula. L'havia pogut projectar fora en un món real que ara, a poc, podia anar tolerant i li permetia de crear una activitat nova. Descriu també un inici molt precari d'il·lusió en el cas d'una noia anorèxica mental i mostra com el seu procés de pensament s'hi atansa amb recel. És només tímidament reconeguda i sentida com perillosa. Procura no vincular les paraules per tal de defensar-se'n. Així, la pacient mostra un ús predominant del pensar com a verb intransitiu, de forma que la relació vinculant a què dona lloc la capacitat simbòlica, base de la simbolització, es tendeix a suprimir. En les seves paraules, vincular és un luxe dels que poden reconèixer i tolerar la pèrdua, la separació, i dels que se senten prou forts per enfrontar la novetat. Comenta que en aquesta pacient els pensaments hi són, s'entrelliguen, però l'aparell per pensar-los està deteriorat, funciona deficientment i per això la característica projectiva i vinculant de l'il·lusió és estantissa, no es pot mantenir. Finalment, en experiència nova i inhibició en l'anàlisi d'un nen, a l'octubre del 92, aquest treball es relaciona amb l'anterior en el sentit de l'ansietat i el terror enfront d'una experiència nova i els passos endarrere que pot comportar. Descriu el cas d'un nen psicòtic amb forts trets autístics de 9 anys que no parlava i s'aïllava del contacte. A mesura que la situació anava canviant al llarg dels anys, la seva impressió és que, en les seves paraules, cada pas endavant en el camí de la maduresa i de la relació és una experiència nova que el du a lo desconegut, que es viu com dolent i el du a replegar-se sobre ell mateix, a retirar els seus tentacles, el seu desig d'explorar i conèixer, ja que un temor indescriptible s'ensenyoreja d'ell i el retorna a l'estat d'inhibició i fins i tot en els pitjors moments a desconnectar-se. Presenta la seva elaboració teòrica de coses que té molt assimilades internament, però deixant bastant al marge el seu protagonisme. Així, cito: pensant en el material que presento i en la inhibició que segueix el que a mi em sembla un progrés mental en la nostra relació, em venen al cap tot de coses llegides, oïdes o inclús pensades per mi. Intentaré organitzar-ne. Salto l'elaboració teòrica d'autors i passo a la seva elaboració original. Cito: tant en el procés evolutiu com en l'anàlisi es pot observar la difícil seqüència que ens obliga a canvis i modificacions quan el coneixement de nosaltres mateixos i de l'altre no segueix un procés d'al·lucinació, sinó que s'entreveu una possibilitat nova i realista d'estar en el món i interactuar. Llavors, una visió modificada per l'experiència i el pensament es posa en marxa i, com a conseqüència, no es permet a l'emoció ensenyorir-se de la situació i el principi de realitat mina el desig i el converteix en quelcom incòmode que, d'altra part, pressiona i reclama. La por, segueixo amb les seves paraules, la por al desig insatisfet, al vincle amorós, la por a la pròpia incompletud i a la pròpia destructivitat
Són el seguici que acompanya a la nova situació, a més de sentiments de finitud i de registre del pas angoixant del temps. La inhibició, que pot arribar fins a la desconnexió en els pitjors casos, és el corol·lari de la desorientació i desconeixement de l'objecte desitjat si aquest es transforma o ens transformem nosaltres mateixos respecte d'ell i se'ns arriba a oferir com una font de plaer immarcessible. Les invariants entre el que es busca i el que es troba són inexistents. Els éssers sensibles, com ara el meu pacient, se'n tornen cap a un món autocreat, transformació en al·lucinació, inhibeixen els seus tentacles de coneixement, els vincles que, com diria Bion, són paraules d'ella, i retornen al món de no desig on es creuen inabastables, on situen el no objecte, el que no guarda cap invariant que el vinculi amb l'objecte que el decep. Només uns quants, acaba dient, resistents a la frustració entre els que es troben els analistes, segueixen buscant l'objecte. Aquests han situat l'objecte font de plaer immarcessible en el coneixement de l'objecte. Voldria acabar amb un versos de Joan Vinyoli. Cercava amor i van baixar a la mina i la foscor s'il·luminà de sobte perquè érem dos a contradir la nit. Amb el meu agraïment a Maria Victòria per tot el que ens ha ofert i compartit en el seu viure i la senzillesa en què ens ho va saber transmetre i que ja ha passat a formar part de nosaltres. Gràcies. Bé, i en tercer lloc parlarà Mercè Sariol, que ens comentarà, crec, un abordatge que van desenvolupar junt amb altres persones per l'atenció amb nanos amb problemes d'aprenentatge. Agraïments per començar al cap del Departament de Salut Mental, David Clusa, per donar-me la possibilitat de poder-vos explicar una part del pensament de la Maria Victòria. I moltíssimes gràcies als companys de la UPPIJ, el meu equip encara, per deixar-me representar-los, tot i que fa temps que ja no en formo part. D'aquest sentiment de pertinença al grup jo penso que la Maria Victòria alguna cosa hi té a veure. L'any 1977 li vaig demanar a la Maria Victòria si podia venir a Sant Pere Claver a col·laborar amb ella i em va dir alguna cosa així com vine i organitzarem l'apartat de reeducacions, recuperant una mica el treball que havíem iniciat a l'Hospital del Sagrat Cor de Barcelona. El vam iniciar i imagineu-vos que el primer grup de treball que vam organitzar hi érem la Montse Nogués, la Roser Noguera, la Mercè Villegas, l'Eulàlia Bacedes i jo mateixa, perquè veieu si la cosa ve de lluny. Com concebia la Maria Victòria les reeducacions? Ella col·laborava llavors en una escola ordinària de l'Extraradi de Barcelona. Estava preocupada per ampliar la mirada cap a les dificultats d'aprenentatge, relacionant-les amb la vida emocional dels nens i de les seves famílies. Buscava altres abordatges més globals, més comprensius, menys intervencionistes dels que s'acostumaven a dur a terme en aquell moment. La reeducació concebuda com una intervenció terapèutica, semblant a la psicoteràpia psicoanalítica, amb diferències substancials quant a la intervenció del terapeuta. Ens deia observació, no precipitació, possibilitar el pensament, no avançar-se al pacient, no oferir-li les solucions, sinó una manera de com arribar-hi per ells mateixos, una presència constant, però discreta, no invasiva, una bona capacitat d'escolta i d'anar elaborant en el cap del terapeuta hipòtesis que permetin entendre millor, fer propostes adequades. El terapeuta en aquesta modalitat no feia interpretacions, però sí assenyalaments i verbalitzacions sobre el que estava passant. L'espai terapèutic ell el concebia com un espai d'observació i de més coneixement del que passava als pacients, obert a anar incorporant noves intervencions a mesura que s'anava avançant en el tractament.
La Maria Victòria creia també que aquest treball podia ser un pas previ a una intervenció psicoterapèutica més pròpiament dita, en treballar la capacitat de simbolització dels pacients i deixar-los, per poder-los deixar en millors condicions d'aprofitar més bé aquest altre tipus d'intervenció. Quan calia, de vegades no era necessari. També creia que començar aquest treball terapèutic en pacients mitjançant les reeducacions era altament beneficiós per als psicòlegs novells, acabats de llicenciar, perquè les propostes d'un treball cognitiu permet una relació més acotada i, per tant, menys arriscada de cara a les possibles barreges, confusions de rol que es puguin donar al llarg d'un procés terapèutic. Els col·laboradors per al programa de reeducacions no eren requerit, com sí que ho eren els de psicoteràpia, de tenir una experiència psicoterapèutica personal a través d'una psicoanàlisi o d'una psicoteràpia psicoanalítica. Pionera en la pràctica del mètode Bondepar, que era un mètode desenvolupat des de l'escola Paideia per treballar de manera sistemàtica les dificultats d'orientació espacial, de ritme, de grafia, de cara a preparar l'aprenentatge de l'escriptura i la lectura. Un mètode, deia, evita la dispersió, t'ajuda a seguir un fil i un procés. I això, quan comences, lluny de ser un encursetament, és o pot ser un punt de referència i una guia. Aquest programa es va continuar desenvolupant al llarg dels anys. En van formar part la Roser Noguera, la Carme Miquel, la Carme Ríos, l'Encarna Sánchez. L'any 1995, en un intent de fer una col·laboració una realitat de fer una col·laboració entre CESMIG i la BPIJ, a través de Mercè Rueda, psicòloga clínica i logopeda del CESMIG, vam canviar-li el nom, li vam posar tractaments de pensament i comunicació, ens semblava que era més ampli. Tractaments, a més, ens permetia poder-nos acollir a la concertació del Departament de Salut Mental i el reconeixement com a teràpies el feien idoni per formar part de la cartera de serveis que la UPPIJ, en aquells moments en deia PTI, oferia. Aquest programa s'ha anat desenvolupant ininterrompudament. En aquest moment la Carme Ríos n'és la coordinadora. Ara en diem PIC, per escurçar comptes de pensament i comunicació, que és massa llarg, i té tota una branca de desenvolupament important a partir dels grups, dels quals també ens vam començar a formar amb la Carme Ríos en els seminaris que oferia la doctora Torres i el seu equip en l'encara Hospital de la Creu Roja, i vam adaptar els treballs de pensament i comunicació a treballs de grups que fèiem amb nens, amb grups paral·lels de pares, i que en aquest moment forma part d'un dels treballs importants que es fa en el departament. Ara explicaré una mica pensaments de la Maria Victòria al voltant d'això. Alguns de nosaltres, com la mateixa Maria Victòria, procedíem d'un equip de psicologia i psiquiatria dintre del Servei de Neurologia de l'Hospital de Sacré-Cor, que dirigia el doctor Lluceller d'Aurella, on s'atenien infants amb malalties neurològiques i degeneratives molt greus. El cap de l'equip en aquell moment era el doctor Oriol Esteve. El mestratge de la Maria Victòria va començar llavors i el vam continuar a Sant Pere Claver. Moltes de les reflexions que descriuré a continuació han format part dels aprenentatges que vam rebre i que hem tractat de traspassar en les supervisions dels col·laboradors. Alguns dels que sou ara aquí de ben segur que n'identificareu més d'un. Vaig esmentant-los. Tots els nens poden ser ajudats. Sempre hi ha un marge per a la intervenció, encara que sigui parcial i per molt afectat que estigui el nen. Ella ens deia transformar els aspectes més patològics, agressius o desesperats d'un pacient en algun guany o algun aprenentatge. Exemples, un nen que donava puntades de peu, trèiem les sabates, exploràvem esquema corporal, veiem què més podíem fer amb els peus o amb la boca, si mossegava, per exemple. Em recordava l'altre dia una companya quan ens explicava que a l'escola on ella treballava els nens tiraven pedres des de la finestra al carrer per tirar pedres, i ella ho va convertir en un joc de fer punteria en una paperera, treballant coordinació i altres coses. Ens deia, aprofitar tot allò que el nen aporta espontàniament a la sessió, cromos, pedres, un entrepà, plors, rebequeries, incorporem-ho a la sessió. Ella deia, però que el terapeuta havia de tenir al cap i ben clar què volia fer a cada sessió, i l'expertesa o la nostra capacitat ja ens donaria la flexibilitat d'adaptar-nos a l'ara i l'aquí.
El pacient havia de sentir-se segur que nosaltres seguíem un fil en el seu procés terapèutic i no estàvem improvisant. Teníem un pla per a cada sessió. Havíem de ser capaços de treballar amb el nen a soles, amb la mare si cal, amb mare i nen o en mitja sessió de cada manera, com una manera que el nen se sentís segur i confiat, explicant-li sempre i en cada moment per què fèiem cada cosa. Hem de pensar, deia, què va bé a cada pacient. Ens deia, el terapeuta és l'absolut responsable del que passa dins la sessió. Amb això era molt curosa. Des que el recollim de la sala d'espera fins que el tornem als pares, és responsabilitat nostra. Per tant, sempre ens deia, compta amb els materials que et proposem, tisores, punxó, pega, així com amb les actuacions que es donguin dintre la sessió. Fer-se mal, fer mal al terapeuta, escapar-se del despatx, obrir finestres. Ens deia, no insistiu en un aprenentatge si pel que sigui el nen ens hi oposa resistència. Hem de ser capaços de pensar què està passant, el per què i saber esperar. La insistència pot provocar més bloqueig i menys possibilitat d'anar endavant i d'aprendre. Pensem menys què fem i preguntem-nos més què passa. En els aspectes concrets ens deia que partíssim sempre dels interessos del nen. Llegir i escriure coses que li agradin o vulgui saber, construir jocs pels quals estigui motivat. En l'àrea de la matemàtica, per exemple, calculem sobre les seves pròpies vivències, el seu pes, la talla, la seva edat, la dels pares, el número del carrer on viu, dates importants, etc. Ens demanava que fóssim honestos. No li agradava quan li dèiem a un nen molt bé i ho dèiem per animar i no era cert. Sempre deia, els nens són petits però no tontos i saben perfectament si ho estan fent bé o no. Ho has fet prou bé, Déu-n'hi-do com ho has fet, encara hi falten coses però ja ho vas aprenent, cada cop te'n surts millor, avui estàs una mica cansat i t'has fet un embolic, això costa una mica, si vols t'hi ajudo. Ella em deia, el que més els ajudarà és comprovar que nosaltres sabem que els costa i que farem tot el possible per ajudar-los. La confiança del terapeuta és bàsica. Pel que fa a l'àrea de les operacions matemàtiques, Maria Victòria estava convençuda, i amb això coincidia amb la Iska Salzberger i també amb el doctor Thomas, que sumar és emocionalment més fàcil que restar. L'experiència de tenir més és més fàcil de tolerar que la de perdre, quedar-se amb menys. Multiplicar, novament, es pot encaixar millor que dividir, o sigui, repartir. Novament, una dificultat per la qual de vegades no s'està prou preparat. I això és cert en els currículums escolars i ho poden subscriure la majoria de mestres. És més fàcil sumar que restar, és més fàcil multiplicar que dividir. Evidentment, se'n poden donar altres raons de càlcul, de complexitat, de col·locació de xifres a l'espai, d'orientació espacial, etc. La Maria Victòria i altres autors hi afegien aquesta i l'experiència ens ha confirmat que sovint hi podríem estar d'acord. La Maria Victòria donava moltíssima importància a les supervisions. De fet, va ser supervisora nostra, com s'ha dit, pràcticament fins al final. Aprendre a observar amb meticulositat el que s'esdevé a les sessions, tant pel que fa al pacient com pel que fa al terapeuta. Ser capaços de transcriure en detall i ordre seqüencial els moviments relacionals, els diàlegs, les actuacions. Aprendre a tenir valentia de descriure els errors que tots cometem en un moment, tal com els hem comès, i tant amb el pacient com amb la família. Escoltar la supervisió, poder-la pensar, discutir-la si cal, incorporar una nova mirada, una nova comprensió al nostre treball quotidià amb el pacient com una manera de fer un pas endavant. Això requereix tenir una ment oberta, fugir de les rigideses, no aferrar-se a dogmatismes i ser capaços cada vegada d'entendre l'ara i aquí perquè hem après a escoltar i hem entès. El que s'esdevé dintre d'una sessió és únic i irrepetible. Quan ho transcrivim i quan ho expliquem ja és una altra cosa. Això sempre ho deia. Jo ara et dic això, però segur que el que va passar allà era una altra cosa. Voldria acabar amb unes paraules de Salvador Espriu, del qual enguany celebrem el centenari del seu naixement. Hem començat amb una novel·la, hem continuat amb Vinyoli i acabaré ara amb un text que és d'una obra de teatre per a titelles, la primera història d'Ester. Diu així: penseu que el mirall de la veritat s'esmicolà a l'origen en fragments petitíssims i cada un dels trossos de la veritat recull tanmateix una engruna de l'autèntica llum.
La Maria Victòria ens inculcà respecte cap a les pròpies veritats i les dels altres. Pensar que l'altre també en té un bocí. Possibilitat d'aparellar veritats mitjançant l'escolta, el diàleg i un pensament lliure i obert. Això i moltes coses més ens va deixar la Maria Victòria. No vull acabar sense deixar de recordar també les seves recomanacions d'un llibre, d'una pel·lícula, d'una obra de teatre, una botiga de roba que havia descobert i que ens podia interessar, les seves receptes de cuina, tots cuinem alguna recepta que ens va ensenyar la Maria Victòria, els exquisits bombons de Can Baixes que ens portava per a les celebracions i el seu sentit de l'humor, per exemple, quan ens explicava les seves aventures i peripècies amb els taxistes. La nostra gratitud és immensa i crec que amb aquestes paraules puc representar els sentiments de molts dels que som aquí. Gràcies.